El 2015 a Catalunya van morir 261 persones en accidents de trànsit i l'any passat 231. Quina creus que seria la xifra acceptable l'any que ve? 100, 50, no sé. I si fossin dos, què et semblaria? Bueno, que seria genial. Estaria molt bé. I si fossin aquests dos? Qui són? La meva filla i el meu marit. Quina hauria de ser la xifra aquest any? 0. Tots tenim família. A la carretera, víctimes 0. Generalitat de Catalunya. El 15 a Catalunya van morir 261. ¡Corta! No, sigo. No, ¿estamos grabando? Sí. Vale, proyección. El 2015 a Catalunya van morir 261 persones en accidents de trànsit i l'any passat 231. Ok. Perfecte. Perfecte, Meli.